Les pitjors previsions s'han complert. S'ha trobat caragol Massana més amunt de la sud de Xerta, d'on neix la xarxa de canals que baixen pel delta. Fa uns dies es van detectar 150 postes i alguns exemplars adults al marge esquerre del riu, a l'alçada de Miravet. Ja s'ha netejat la zona, però la situació és preocupant per la temor que la plaga es pugui escampar pels canals i els camps ja sense aturador. És una molt mala notícia i ens vam fer avinents ara aquests dies, no? de fa poc que hi havia aquesta posta que s'ha localitzat a Miravet. La veritat és que des de que vam entomar la conselleria hem estat reclamant i vetllant perquè s'actuï el riu, hem estat demanant que des del Ministeri s'aclareixin les competències perquè hem d'actuar el riu. Sí, estem fent prospeccions, la Txec col·labora a fer les prospeccions, però en prospeccions no aturarem la plaga i hem d'actuar. El Departament d'Agricultura ha ampliat l'àrea d'afectació de la zona fins ara a Baix Ebre i Montsià, a la Ribera d'Ebre, a Miravet i Ginestar. Més enllà d'aclarir competències i coordinar actuacions, el sector reclama ara extremar les precaucions. De fet, ja en tot el que és l'ordre, no? que estableix les mesures d'aquest any, ja preveiem molta més intensificació a l'hora del trasllat de maquinària d'una banda a l'altra, no? I quan surtin les parcel·les. Per tant, totes les mesures de control ja s'han extremat i, si cal, doncs haurem d'estudiar com extremem més. Els arrossaires sospiten que l'espècie invasora ha arribat fins a la Ribera d'Ebre pels pescadors que la solen utilitzar com esquer o per un sabotatge.